Manresa ha tornat a retre homenatge a ciutadans que van patir l'horror de ser víctimes del nazisme i deportats a camps de concentració. Un senzill acte amb la lectura de les seves vides ha precedit la col·locació de les llambordes Stolpersteine al darrer lloc on van viure en llibertat. A partir d'avui, l'Antonio Cano Martínez, en Julià Comas Claros, en Felip Díaz Sada, l'Antoni Meca Sánchez, tots quatre, com acabem de sentir, alliberats el 5 de maig de l'any 45, seran una presència urbana aquí a Manresa. També ho serà en Bonifaci Servitje, Sant Salvador de Guardiola. Amb aquestes llambordes els rendim un homenatge personalitzat, reflexiu, discret, no monumentalitat, amb unes grans potencialitats educatives, perquè s'integra perfectament a la xarxa de la ciutat, en el teixit urbà i a la quotidianitat de tots els veïns. És un projecte, com sabeu i coneixeu bé aquí a Manresa, un projecte molt senzill, però que té una implantació internacional molt gran, que fa que, d'alguna manera, germani a tots els pobles en la lluita aquesta per la memòria i contra el feixisme. Es tracta d'Antoni Cano Martínez, Julià Comas Claros, Felip Díaz Sada i Antoni Meca Sánchez, alliberats del camp de concentració de Mauthausen el 5 de maig de 1945. També per al deportat Bonifaci Servitje Bernaus, si bé l'homenatge s'ha fet al seu domicili natal, a Sant Salvador de Guardiola. I finalment, de Joan Lladó Mas, nascut a Manresa, però domiciliat prop de Calaf, que va morir a Ravensbrück 3 dies abans del seu alliberament. És un dia important per Manresa i diria també pel conjunt del país, perquè fem un acte de record i de justícia. Recordem una vegada més persones que van patir en pròpia pell l'infern dels camps de concentració nazis. Manresans d'orígens diversos, cadascú amb la seva trajectòria particular, que van compartir l'espantosa vivència dels camps, una de les vergonyes de la humanitat al llarg del segle XX i de bona part de la història. Amb aquestes noves llambordes Stolpersteine, Manresa ja en té 28. La capital del Bages va ser el segon municipi de l'Estat en instal·lar-ne el 2017, just darrere de Navàs l'any 2015. Tot va començar l'any 2016 amb dues estudiants de l'Institut Pius i Foniquer, Alejandra Ibarra i Ariadna Moyano, que van realitzar el treball de recerca de batxillerat sobre els deportats manresans als camps nazis. Temps després, el seu tutor, l'historiador Jordi Pons, i l'Associació Memòria i Història de Manresa han documentat un total de 35 manresans deportats, dels quals 19 hi van perdre la vida.